Va, que aquest se les porta, 4, 3, 2, 1, gas, 50, esquerra 4, 30, i esquerra 7, més dreta 700, i esquerra 600, i dreta 4, 60, i esquerra 5, llarga 50, i dreta 4, 80, i dreta 4, 30, dreta 4, 30, i esquerra 4, llarga 30, esquerra 4, llarga 30, i esquerra 5, 50, esquerra 5, 50, dreta 3, 30, i esquerra 4, llarga 40, i dreta 6, 40, i dreta 5, 30, i esquerra 4, ràpida 40, i dreta 6, 100, i dreta 5, 40, dreta 5, 40, i dreta 3, 30, i esquerra 4, 20, i dreta 4, bona 30, i esquerra 5, més dreta 5, més esquerra 3, bona, esquerra 3, bona, 60, i esquerra 5, 30, i esquerra 4, bona 30, i dreta 4, 40, i esquerra 4, molt llarga 10, dreta 4, 40 pel mig, 10, dreta 4, 40 pel mig, i esquerra 6, 40, i esquerra 4, bona, més dreta 5, 4 bona, més dreta 5, més esquerra 5, 40, i dreta 6, 40, i dreta 4, 20, i esquerra 5, 20, i dreta 3, 20, i esquerra 5, més dreta 5, més esquerra 4, bona, més dreta 4, 30, i esquerra 3, bona 20, dreta 3, 30, i esquerra 3, bona 30, esquerra 3, bona 30, i dreta 5, bona 40, i esquerra 5, 80, i dreta 4, més esquerra 5, bona 50, esquerra 5, bona 50, resant pel mig 100, i esquerra 5, per dreta 5, 30, i esquerra 4, lenta 40, dalt al resant 30, dalt al resant 30, i esquerra 4, més dreta 7, 60, i dreta 3, més esquerra 4, 80, dreta 3, més esquerra 4, 80, i dreta 4, més esquerra 4, 60, és aquesta, dreta 4, més esquerra 4, 60, i dreta 5, més esquerra 4, més dreta 5, més esquerra 4, més dreta 6, 20, i dreta 3, més esquerra 4, i esquerra 5, 30, i dreta 3, 20, i esquerra 7, més dreta 3, llarga 20, dreta 3, llarga 20, i esquerra 4, més dreta 3,
més esquerra 3, 30, esquerra 3, 30, i dreta 3, més esquerra 7, més dreta 4 llarga, més esquerra 3 llarga, i dreta 4 llarga, 15, esquerra 3, 80, i esquerra 4, frenar per dreta 3, 20, frenar per dreta 3, 20, i dreta 3, 20, i dreta 3, 15, esquerra 5, esquerra 5, més dreta 4, 25, i esquerra 5, 15, i esquerra 3, més dreta 3, 40, i esquerra 3, llarga 20, i dreta 4, 10, dreta 4, 10, i dreta 4, més esquerra 4, més dreta 5, 60, i esquerra 6, més dreta 6, 40, i esquerra 4, 40, i dreta 4, més esquerra 3, més dreta 4 llarga, i dreta 5, 10, dreta 5, 10, i esquerra 4, 10, i esquerra 4 llarga, més dreta 5, 40, i dreta 6, més dreta 7, 40, i resant pel mig 70, i dreta 3, més esquerra 4, 10, més esquerra 4, 10, i dreta 3, més esquerra 4, 40, i dreta 4, llarga 30, i esquerra 3, 50, i esquerra 4, 50, resant esquerra 5, 40, resant esquerra 5, 40, i dreta 4, 50, i dreta 4, més esquerra 5, 40, i dreta 5, més esquerra 3, més esquerra 4, 40, i dreta 5, llarga 20, i dreta 4, llarga bona, vale, més esquerra 3, 30, i esquerra 3, més dreta 4, més esquerra 3, i dreta 4 bona, més esquerra 3, més dreta 4, més esquerra 3, més dreta 4, bona 20, i dreta 5, 50, i esquerra 4, bona, i dreta 4, més esquerra 3, i dreta 5, 20, i esquerra 3, llarga, més dreta 5, més dreta 4, llarga 30, i esquerra 3, passa 4, més dreta 4, més dreta 4, més esquerra 4, 15, esquerra 3, i dreta 4, llarga, i esquerra 4, llarga, 40, i dreta 4, més esquerra 5, més dreta 5, i resant esquerra 5, 40, dreta 6, dreta 6, més dreta 5, més dreta 4, 40, i esquerra 4, 30, i esquerra 4, aixecant recte, dreta 3, 40, esquerra 4, 10, dreta 4, 80, i dreta 4, 40,
i dreta 5, 60, i esquerra 4, 40. I dreta 6, més esquerra 5, 30. I esquerra 5, 30. I dreta 3, 10. Esquerra 3, 20. I dreta 3, més esquerra 5, 40. I dreta 4, i esquerra 4, llarga, 40. I dreta 3, bona, 40. I dreta 5, més esquerra 4, més dreta 4, 30, i esquerra 3, 40. I dreta 4, 40. I dreta 5, més dreta 4 pel mig, i esquerra 4, més dreta 4, 30. I esquerra 5, més dreta 4, més esquerra 5, 20. I dreta 3, 40. Esquerra 4, 20. I dreta 5, 30. I esquerra 4, 40. I esquerra 7, 30. I esquerra 3, 50. I dreta 5, 80. I dreta 5, resant pel mig, 40. Resant pel mig, 40. I dreta 4. Dreta 4, final de tram. Més esquerra 4, passa 5 pel mig. Cuidao, que és final de tram, no. 100. I dreta 4, sí que és final de tram. Final de tram, para. Hòstia, està assenyalat amb el cul aquest final de tram, el roadbook, tio. No és culpa pas teva, no, tranquil. Tira. No li diguis al final del tram. Té, passa'ls-hi per aquí.